nom de la Fundació Iluro, sigueu benvinguts i benvingudes a l'acte de proclamació de la 64a edició del Premi Iluro de Monografia Històrica, Humanitats i Ciències Socials. El compromís de la Fundació Iluro, i per això té una eina fantàstica, que és el Premi Iluro, és ajudar el coneixement amb rigor de la història més propera i la que ens correspon a tots nosaltres. Per què? Conèixer la història, treure'n l'entrellat de la història, ens permet evolucionar com a societat. Per tant, el primer compromís que refermem aquí és el de la Fundació Iluro amb el Premi Iluro. La publicació i presentació del treball guanyador de l'any passat s'emmarca amb l'exposició El Premi Iluro, Mataró a la dècada dels 40, que es podrà visitar a la planta baixa de l'Ateneu fins al diumenge 27 de novembre i que ha estat comissariada per Conxi Duro. La mostra fixa la mirada en la realitat social, econòmica, política i cultural d'aquell moment a la ciutat de Mataró. Exposa fotografies, documents i altres materials procedents de l'Arxiu Comarcal del Maresme, del Museu Arxiu de Santa Maria de Mataró, de la col·lecció Mataró de la Fundació Iluro i de préstecs de particulars. En primer lloc, vull manifestar el meu reconeixement a la Fundació Iluro per la seva voluntat de mantenir i revitalitzar el Premi Iluro, que ha convertit aquesta col·lecció en un dels pilars de la historiografia de Catalunya. El desembre de l'any 2019 moria el meu pare. D'ençà de la seva partença, vaig creure que havia arribat el moment d'intentar entendre aquell conjunt de comentaris, anècdotes i explicacions que fluïren durant anys i anys a les sobretaules dels diumenges o dels dies festius, en una època en què la majoria de les cases no teníem televisió i on els glans s'esplaiaven explicant històries de la guerra i de la postguerra. Acte de la reunió del jurat designat per emetre el veredicte sobre les obres que concorren a la 64a convocatòria del Premi Iluro de Monografia Històrica, Humanitats i Ciències Socials, instituït per la Fundació Iluro. A la convocatòria d'enguany i de conformitat amb les bases de la convocatòria, s'hi han presentat 4 treballs. L'accèssit que correspon a l'obra del Santuari Ibèric de la Cova de les Encantades del Mont Cabrer és el senyor Ramon Coll Monteagudo. Guardonada del Premi Iluro 2022 de Monografia Històrica, Humanitats i Ciències Socials, autora del treball que porta per títol Història del Castell de Mataró i dels seus senyors feudals, estudi dels vincles familiars i de vassallatge de les nissagues propietàries del castell mataroní, és el senyor Xavier Alarcón i Campdepadrós. El Santuari de la Cova de les Encantades del Mont Cabrer és un treball que vaig començar farà ara més de 30 anys. Per aquelles dates vaig publicar alguns avançaments a l'estudi i realment no m'atrevia a ficar-m'hi a fons per fer el que seria la monografia final, el que he acabat presentant, no? Perquè sabia la feina que hi era. Quan ens van tancar amb el tema del Covid, no sabíem quant de temps estaríem tancats, estaves a casa, no et deixaven sortir. Vaig pensar, bueno, ho has de fer un dia o altre, ara és el moment. Ara diguéssim ja em puc morir. Vull dir, ara ja... Clar, és a dir, després de guanyar el Premi Iluro ja no, ja està, ja és buscar-te un raconet al sol, que vegis al mar i poca cosa més. Vull dir, des que l'any 2001-2002 vaig començar a córrer pel Museu Arxiu, ja fa 20 anys, doncs he anat
bueno, com fent calaix, com fent fitxetes. Cronològicament és molt llarg, clar, del 1031 al 1419 són quasi 4 segles. Si de la Guerra Civil, que són poc menys de 4 anys, la bibliografia que n'hi ha, de 400 en pot sortir molta cosa. Però bueno, al final me n'he sortit, estic orgullós, i bé, dono les gràcies a tots els que m'han donat suport i que, doncs, que m'han facilitat una mica el que jo pugui estar aquí ara. D'acord? Moltíssimes gràcies a tots. En l'entorn del coneixement del castell de Mataró i dels seus senyors feudals, i en l'entramat de poder que representen els senyors feudals del castell de Mataró, tenim per primera vegada una monografia que pot esdevenir llibre d'un tema que no té cap monografia. El valor afegit de la monografia era justament això. Mataró tindrà ara una monografia sobre el sistema feudal d'implantació en el territori a partir del castell, d'un sistema de poder que té el seu interès. Aquesta va ser la raó per la qual vam optar per atorgar el premi Iluro d'aquest any en el treball del Xavier Larcón. Realment fa goig veure tantes i tantes persones expectants de quin serà el resultat del premi, el veredicte del Premi Iluro. Jo crec que això també és important per demostrar això que demanava el conseller, que s'estudiï, però també doncs, que és un element més per destacar la importància d'aquest premi, l'expectació que genera en el conjunt de la ciutat. Amb 64 edicions ja, això es diu ràpid, però realment és un patrimoni molt important. Jo diria que no és fàcil trobar guardons amb una trajectòria tan dilatada i alhora tan prestigiosa, amb tant prestigi. Em refereixo a la merescudíssima Creu de Sant Jordi que vau rebre farà uns 15 anys, però també el reconeixement que els premis tenen a nivell popular. Els premis Iluro són tota una institució, creen comunitat, fan ciutat i en última instància, i precisament per això, també fan país. I moltes gràcies a tots i a totes i per molts anys més que es puguin celebrar aquests premis i que la Fundació Iluro continuï treballant de la manera que ho ha fet fins avui. Gràcies a tots.